Bé, doncs moltes gràcies, gràcies per l'assistència. Molt bon dia a tothom. Com a responsable dels esports de la demarcació de Barcelona, voldria destacar que, ja que ens trobem davant d'una nova edició d'aquest fòrum, que té bàsicament l'objectiu de posar en relleu el rol de la dona en la nostra societat i molt concretament en aquest cas en tot allò que respecta en el món i en el sector esportiu. Entenc que posar en valor un col·lectiu que representa el 51% de la pràctica esportiva de la capital del nostre país, doncs és una obvietat, no? Que no hauria ni tan sols d'esmentar-se, però crec també que malauradament encara continuem davant d'estructures i davant de programes que moltes vegades no acullen la proporcionalitat i la representativitat que les dones representen en la nostra societat. D'aquí doncs la importància de poder fer fòrums com el que avui presentem. Espero i desitjo que des de voluntats com les que el fòrum planteja en les seves més variades disciplines i temàtiques, com la salut, com la societat, la comunicació, l'educació, la gestió, entre d'altres, serveixin en definitiva per apropar i per capgirar aquesta tendència i per arribar a una societat més igualitària i una societat sense discriminació de gènere. Les administracions hem de tenir, també tindrem en aquest fòrum doncs, l'espai per poder compartir aquelles polítiques públiques que estan alineades amb aquest encertat hashtag precisament, no?, d'ActiveGirls. Com a Diputació de Barcelona també dic que estem encantats que un municipi com el Prat de Llobregat, un municipi que sempre ha estat al capdavant d'iniciatives i polítiques de foment de l'esport, pugui traslladar la seva experiència i el seu coneixement en aquest fòrum. Tornant al hashtag que dèiem d'ActiveGirls, que en dues paraules ho resumeix tot, Girls, que és una obvietat també, ja que es tracta d'un fòrum d'esport femení, i Active, que crec que aquesta és la paraula clau, activar, no? Permetem que més activar a tothom a fer esport. Jo crec que hem de ser capaços, tots plegats, les administracions, les entitats, els clubs, la societat civil, d'activar la societat perquè faci més activitat física, perquè faci més esport, per tot el que comporta de beneficis en un munt d'àmbits, no? A nivell de salut, òbviament a nivell de benestar, a nivell també de cohesió, a nivell d'integració, etc etc. Fòrums com aquests aporten, crec, el seu gra de sorra, són importants doncs, per avançar en aquesta voluntat d'activar físicament la nostra societat. Jo volia, si m'ho permeteu, en aquest punt fer una breu referència doncs, a les polítiques de la pròpia Diputació de Barcelona, dir-vos que en aquest cas doncs, en el pla de mandat d'aquesta legislatura doncs, nosaltres tenim tres grans línies d'actuació i una precisament d'aquestes línies és la de diem, esport per a tothom, esport a tot arreu i esport de qualitat, però em centraria en la línia que en diem esport per a tothom, és a dir, avançar en la dinamització de les polítiques esportives i de les activitats que es poden fer arreu del territori, però sobretot pensant per tots els col·lectius, sense distinció doncs, d'edat, de capacitats, òbviament de gènere. No? I per tant, això s'implica i s'incardina perfectament dintre doncs, de que són les prioritats polítiques d'Esports Diputació en aquest mandat, la de potenciar doncs, que tothom pugui fer esport i pugui fer-ho amb igualtat de condicions, sense condicionants respecte a cap característica i òbviament i menys encara la de gènere. No? La segona cosa que volia dir en aquest sentit i és que també des d'Esports Diputació fa un parell d'anys que hem impulsat una campanya que té per objectiu doncs, aconseguir que més gent faci esport i més gent faci activitat física, una campanya que n'hem dit penja't una medalla fent esport sempre guanyes, que va en la línia no tant de fomentar la competició sinó la participació i que tu pots penjar una medalla només pel fet de fer esport, perquè això ja té uns grans beneficis en la persona, en la salut i en la cohesió social. No? I aquesta campanya doncs, va en la línia aquesta també d'eixamplar la base de les persones que practiquen esport i insistim doncs, des de tots els col·lectius i des de diguéssim, qualsevol activitat física que pot ser considerada esport i fomentant doncs,
la participació també de l'esport femení, de l'esport de persones amb capacitats ben diverses i també de poder fer esport a qualsevol indret del país. I per tant, doncs, crec que s'incardina també i que lliga molt amb l'objectiu d'aquest fòrum, no? Aquests dos exemples que he posat de les prioritats i de les polítiques que des d'Esports Diputació, com a mínim en aquest mandat, estem desenvolupant. I res més, només acabar doncs, desitjant que aquest fòrum doncs, que avui presentem sigui ben profitós, serveixi per avançar en aquesta línia que dèiem de afavorir que l'esport femení tingui el rol que es mereix en la nostra societat, no? Agrair i esperonar també a les organitzadores a seguir treballant en aquesta línia que de ben segur donarà els seus fruits. Moltíssimes gràcies i felicitats. Gràcies, Josep. Molt bon dia a tothom. Gràcies per estar aquí, per acompanyar-nos al primer, diguem-ne, tret de sortida del que serà el fòrum aquest dissabte. Jo em dic Gemma Cernuda, com poso aquí el paper. Em dedico a la comunicació amb mirada femenina, és a dir, intentem entendre a les dones, que és el 51% de la població del planeta, també, què volem, què esperem de les marques i què esperem dels esdeveniments, dels productes, dels serveis, i un cop entenem això, intentem ajudar les marques a que connectin millor amb nosaltres. En aquest camí ens coneixem amb la doctora Eva Ferrer i ens adonem que tenim inquietuds similars, ella des de la vessant metge de l'esport i bueno, intentar que l'activitat física sigui una rutina igual que ens rentem les dents cada dia. I jo des de la vessant més de tot el que sigui empoderar a la dona i començant des de nenes, noies, dones, senyores, jubilades, fins a evidentment l'esport, perquè jo també sóc active girl i també faig esport i m'agrada molt dins de la meva rutina diària. Llavors aquesta barreja de l'Eva i de la Gemma va fer que fa un any i mig, bueno, de fet fa dos, perquè si no no hagués nascut el primer, fa dos anys ens plantegéssim fer un esdeveniment d'impacte social, a l'escala que impacti, tant de bo impactés molt més, però sempre ha d'haver un primer pas, on poséssim en escena i públicament com està el tema de l'esport i la dona i com intentar fomentar que l'activitat física formi part d'aquesta rutina. Així neix el primer fòrum l'any passat i ara estem ja presentant la segona edició. Abans d'explicar una mica de què anirà la segona edició, vull agrair evidentment a totes les marques que ens ajuden perquè això sigui realitat, a la Universitat Pompeu Fabra, que ens cedeix les instal·lacions i l'auditori, que és meravellós, on serà dissabte la trobada i el fòrum, i també la Diputació, evidentment en Josep Salom, en Daniel Laga, perquè és el que ens està, diguem-ne, coordinant tot el que necessitem de la Diputació, però vull fer una menció especial a la presidenta, a la Mercè Conesa, perquè ella va ser personalment la que en conèixer la iniciativa i en conèixer el fòrum va dir no sé com ho podrem fer, però això ho hem de fer. Això des de la Diputació s'ha de fer. Vull que no només Barcelona, sinó que la Diputació de Barcelona, tots els ajuntaments i ciutats que depenen d'alguna forma de Barcelona, que això sigui una prioritat. Per tant, gràcies. I ara us explico una mica de què va la segona edició. Aquesta segona edició hem volgut fer un èmfasi especial, que ara això la doctora Eva Ferrer ens ho explicarà més en detall, amb la realitat, amb les dades que hi ha avui, de què està passant amb les nenes adolescents en la seva activitat física i pràctica esportiva. Perquè partim d'una dada molt potent que el 70% de nenes adolescents veiem que deixen la pràctica esportiva, això no passa amb els nens, amb les nenes sí, i això tant a l'Eva com a mi ens fa replantejar i dir i això per què està passant, podem fer alguna cosa des de la nostra plataforma que és el Fòrum Dona i Esport, Barcelona Dona i Esport, perquè com a mínim els agents de canvi sàpiguen que això està passant i què podem fer per canviar-ho, i de quin és el programa i de quin és la jornada que farem dissabte i el programa que ara ens explicarà l'Eva. No sé si em tornarà la paraula a mi, si de cas em torna després la paraula, sí. Doncs ara l'Eva ens explicarà, la doctora Eva Ferrer ens explicarà el programa del fòrum. Gràcies.
Bé, moltes gràcies a tots per venir i per interessar-vos en aquesta iniciativa que, com bé ha dit la Gemma, ens ha portat ja a la segona edició i de manera molt especial amb les nenes adolescents. Jo com a metge de l'esport i precisament estic a l'Hospital de Sant Joan de Déu, la veritat és que a vegades sobta, no? que les nenes, de manera, per diverses raons, sobretot la part social, deixen de banda la pràctica de l'esport i dediquen el seu temps lliure, que potser és menys del que tenien abans, a fer altres coses, la qual cosa no és dolent, però sí que hem de buscar la continuïtat. Bàsicament, i jo des de la vessant mèdica, sempre m'ha preocupat el futur. No? És molt difícil que a una nena petita o a una jove li plantegis el seu salut, el seu futur a nivell de salut, quan és molt jove, ho veu tan llunyà que ni s'ho planteja. I som els adults els que hem d'arribar amb elles i explicar-los el per què és important que no deixin de fer aquesta pràctica. No només a nivell de salut, sinó tot el que envolta la pràctica esportiva. I és el que he volgut reflectir una mica en el programa. Amb la Gemma aquest any vam plantejar-nos el fet que el programa fos només de jornada de matí, no com la jornada anterior de l'any passat, que va ser tot el dia, sinó només del matí. I en lloc de fer ponències magistrals, ho hem transformat en unes taules rodones, que tindrem dos moderadors d'excepció, que seran la Danae Brunat i el Marc Cornet, que ens acompanyen avui, que faran que la jornada sigui molt més dinàmica. Volem que siguin taules de reflexió on es posin sobre la taula cinc preguntes que ens fem, partint també de cinc hashtags. Cada una de les taules té un hashtag, que és el que volem tractar. I per què ho hem fet així? Doncs perquè al final pensem que la manera d'arribar a la gent, a la ciutadania, és fer-ho fàcil. No hem de ser massa tècnics ni complicar les coses, ho hem de fer fàcil. Les taules, en aquest cas, les hem dividit en cinc: salut, societat, comunicació, educació i gestió, perquè pensem que els cinc agents de canvi són aquests. Evidentment, segur que hi ha coses que se'ns escaparan, però el que volem fer és reflectir i posar damunt de la taula, mai millor dit, el que està succeint i què podem fer per canviar en cada una d'aquestes taules i des de punt de vista molt diversos. Com podeu observar, els ponents de cada taula venen d'àmbits molt diferents. És a dir, encara que estem parlant a nivell de societat, per exemple, tenim gent que ve d'empresa privada, gent que ve d'organitzacions on volen fomentar la pràctica esportiva. Tots estaran barrejats i el que volem és que sigui molt enriquidor, una conversa molt enriquidora i buscant reflexions i a ser possible que sortim del fòrum amb realitats que puguem posar en marxa. L'any passat vam fer un manifest amb 10 punts i aquest any la idea seria una mica el mateix. Que voldríem sortir de la jornada amb punts molt clars cap a on volem anar i si aquest fòrum ajuda a que tots plegats veiem o trobem punts de vista diferents al que s'ha fet fins ara, que per exemple el Josep comentava, des de la Diputació hem posat en marxa el tema del programa i medalla sense la part de la competitivitat. Això és un punt que es tocarà molt al fòrum, perquè la part de competitivitat no sempre ha d'estar darrere de la pràctica esportiva. Hem de pensar que la pràctica esportiva, i això ho diem molt la Gemma i jo, nosaltres li vam posar dona i esport, perquè dona i activitat física era molt llarg. Era molt llarg per tot, per la web, per els hashtags, per tot. Però el que volem fomentar és la pràctica d'activitat física, sí. Perquè la competitivitat és part d'aquesta activitat física. A part que si parlem de lo femení, no? i lo masculí, una cosa que amb l'Eva hem parlat i reflexionat moltíssim quan treballem pel fòrum és que potser, evidentment hi ha dones que volen competir, evidentment hi ha dones esportistes que guanyen medalles, de fet, n'han guanyat més les dones que els homes, no? Aquestes olimpiades, però com a essència, no, Eva, la dona quan fa esport no necessàriament va a competir, vol l'activitat física, però potser quan ja ho associem amb competició dius, ai, no m'identifico tant, no? Llavors, les paraules són importants, no? Com seduïm a les nenes adolescents en què s'han de moure sense necessitat d'anar a competir, no? Del partit del dissabte, no? I aquesta vessant de més activitat física i no tard la part competitiva té un nexe d'unió molt important amb el que comentava
del programa de la medalla, que m'ha agradat molt i de fet crec que és un dels camins que des de totes les vessants i des de les institucions més, no, d'aquesta vessant, evidentment la competició és important, perquè també el tu plantejar-te un repte, un objectiu i arribar-hi és bàsic, però no té per què ser així. Jo em puc divertir sense arribar a aquesta part competitiva, no? I a part del programa, el que seria pròpiament la jornada del fòrum, té dos satèl·lits que s'han posat en marxa, l'any passat un d'ells ja el van posar, que és una vessant solidària. Pensem que al final nosaltres volem ajudar amb l'activitat física a que aquesta activitat física tingui una part solidària, una part positiva, un benefici, i ja la van posar en marxa, però també té un altre satèl·lit, que és una iniciativa que s'ha posat en marxa fa molt poquet, una setmana, i que ara la Gemma us explicarà. Per primera vegada en el fòrum, i no sé si a Barcelona s'ha fet amb alguna altra iniciativa, però el mateix dissabte 22 d'octubre, que estarem celebrant el fòrum a la Universitat Pompeu Fabra nosaltres, el mateix 22 d'octubre s'estarà corrent a tot el món la primera cursa Active Girls, aquí teniu el dorsal meu que posa Gemma, 5K, que són 5 quilòmetres, per tant, és una carrera, crec que podem córrer-la amb filles, amb nebodes, amb les iaies, amb netes, que és, crec que assequible per tothom. I què hem de fer per tenir el dorsal i per què hem fet això? Doncs perquè volem, amb una acció solidària, global i esportiva, que seria córrer 5 quilòmetres, fer com el moment de potenciar la necessitat de l'activitat física, en aquest cas Active Girls, amb les nenes adolescents. Llavors, hi ha una aplicació que es diu Runator, runator.com, Runator, i hem fet una proposta junts d'organitzar aquesta cursa virtual. Ells estan farts d'organitzar-ne, el que hem de fer és entrar a la pàgina nostra web donaiesport.com, ves a imprimir dorsal, te l'imprimeixes, Josep, et passa el teu dorsal, i durant el dia 22 d'octubre, on sigui del món, perquè és clar, el nostre 22 d'octubre serà dissabte, però Nova Zelanda serà divendres. Ja veieu que hi ha una persona. I a Nova Zelanda serà divendres i l'estarà corrent. O les nostres 12 de la nit del dissabte a San Francisco seran les 3 de la tarda, encara tenen tota la tarda per córrer. I tenim gent que l'estarà corrent també a Yosemite. Llavors, l'objectiu és que, i també a Rubí, a Terrassa i a Barcelona, evidentment, no? Però el que volem és que amb aquesta acció divertida, familiar, perquè la podem fer tota la família junts, gent que potser no ha corregut mai una cursa, però 5 quilòmetres es poden fer molt bé, i amb aquesta acció, que llavors evidentment penjarem a xarxes i compartirem amb tothom, crec que és una forma molt potent de realment solidaritzar-nos amb la necessitat de parlar del tema de com activar més l'activitat física amb les nenes adolescents. Per tant, ja sabeu, el dorsal. I per últim, comunicar-vos la part solidària que us comentava. L'any passat vam buscar la manera d'ajudar a una associació que buscava la part de l'esport i com ajudar a dones que havien patit càncer d'ovari. Aquest any hem canviat, al ser la vessant més infantil, hem anat a buscar un programa que estava portant la doctora Marta Ramon de l'Hospital de Sant Joan de Déu, que vindrà al dia del fòrum a explicar-nos el per què i també dintre del que és el fòrum aquest any. Una diferència formal respecte a l'any passat és que tindrem testimonis que seran noies adolescents que vindran a donar-nos el seu punt de vista respecte a la seva vida i com els ha marcat o no l'esport. Doncs una de les noies que ha passat per aquest programa vindrà també al fòrum. És un programa que es diu Sumar per restar i té molt sentit perquè sumem activitat física per restar aquelles coses negatives que no volem tenir dintre el nostre cos, no? Són nois i noies, en aquest cas, que, com bé diu el text, tenen una obesitat molt difícil de superar, que no poden superar d'altres maneres, i a nivell d'un programa tutoritzat on l'activitat física és essencial i els porten entrenadors professionals,
busquen canviar-los la vida, y sobre todo a nivel de hábitos y de cualidad de vida. Y de fet la Lorena será una de las noies que ho vinguin a explicar. Y buscaremos de manera solidaria, a través de un sorteig de producto que amablement ens ha cedit algunas de las marcas colaboradoras, ayudarlos a becar a més nens perquè puguin entrar en aquest programa. Si és que, com veieu, és molt ampli el que volem fer amb el fòrum, i la part social és molt important.